Molt bones a tots i totes, quarta etapa, refugi Estanyong, refugi de Colomina, tot passant per la collada de l'Ui i els seus estanys, avui per les comarques de l'Alta Ribagorça i del Pallars Jussà, entrant a la Vall Fosca, i això, creuant sobretot l'Estany Tort, el més gran, però també d'altres, que déu-n'hi-do, i amb unes vistes espectaculars a la zona del Contraix, l'etapa reina que vam realitzar el dia anterior. Que ho gaudiu!
sí, sí, l'hem de creuar. Minuts del refugi de Colomina, que no és allò d'allà. Allò és l'estació del telefèric de la Vall Fosca. Per això és una zona on estem trobant força gent. Nosaltres hem de seguir 20 minuts cap allà. Seguint les vies, no te perdo. Ja ho tenim, això.
refugi de Colomina, preciós, i des de dins, amb un vidre, un paisatge increïble. Fins a la propera, ens veiem a la cinquena etapa.